Molt bon dia, et presento una nova edició del retir residencial d'aquest any, d'enguany, 2022, que, com sempre, és a la Plana, al Bages, i en concret els dies 3, 4, 5 i 6 de desembre. Aquest any està dedicat al pranayama, aquest art que té com a base la respiració i que va més enllà de la respiració, doncs incorpora també l'atenció. Atenció i respiració desperten el que s'anomena en ioga l'energia vital, el prana. Els beneficis de pranayama són innombrables, de manera que, resumint, augmenta la teva potència, la teva vitalitat a nivell físic, psíquic i energètic. I el camp de possibilitats, en aquest sentit, és infinit. Per a més informació, vés a la pàgina web antonigrau.cat o bé per WhatsApp, al telèfon que surt aquí a la pantalla, o també per mail. Reserva la teva plaça, és un seminari, és un retir residencial molt potent i que de ben segur t'ha de potenciar la teva pràctica de ioga i la teva interiorització. Hari Om Tat Sat, Namaste.